Bona nit a totes. Volia parlar del grup de defensa de la sanitat, que estem lluitant per una sanitat pública. Una sanitat pública que a Catalunya va néixer malalta. Va néixer malalta als anys 80, perquè els partits que manaven, també fos Convergència, com a Esquerra, ve a ser PSUC, ve a ser PSC, ve a ser Esquerra Republicana. No parlo d'Aliança Popular perquè l'anècdota, i les anècdotes, van permetre que tinguessin dos virus, un virus i una bactèria. La sanitat pública per una part. Llavors, una bactèria que era una lioli que no se sabia el que era, tipus Sant Joan de Reus, tipus Sageses, tipus això, que això se pot reconduir, que això se pot fer públic i integrar-ho dins. Integrant-ho dins i controlant-ho des del govern. Per dins. I el privat corredor, ambulància i salut mental. Ambulància i salut mental, tot és privat. I això estem subvencionant-ho i donant-ho elles. I per això estem en contra. I a la província de Tarragona, a la dècada del 90, l'alcalde de Tarragona, el senyor il·lustre Joan Miquel Nadal de Malès, se va partir la província i van donar a la xarxa Santa Tecla i la Seca i de la Rambla Vella cap a Barcelona. I estan il·lustres de partit de Reus, van crear Saquesa i van agafar cap a l'Aragó i cap a Castelló, però sense pugui deixar tot. Això és la situació al moment. Com ens trobem ara? Ara ens trobem que l'ICS, que és el públic, atén el 70% de la població i el 30% del pressupost de sanitat. Ara no se'n va, és que diners, és que atén que vol fer rics, els que vol fer rics. I aquí tenim una, que diuen que és pública, que és la xarxa Santa Tecla, i la xarxa Santa Tecla és privada. Què ens trobem? Després de tot això no teníem prou. No teníem prou i foten els plans funcionals. Què són els plans funcionals? Els plans funcionals és un aeròlit que se reparteix en tota l'assistència. Hi ha un consell rector que tres personatges que estan vinculats a la xarxa Santa Tecla i un amic, que són els que deriven, els que decideixen on se deriven els malalts. I en això ja podem veure. S'ha demostrat que de proves que Santa Tecla no feia i vigilava el 2023, hi ha un punt de bona 6.000 euros. Hi ha gent que la foten buits pels bars, apunta, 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 i el Santa Tecla el feia el 2023, apunta, apunta, apunta. Ara no cal això, ara no cal aplicar el barret lliure. Ara els plans funcionals i el barret lliure. I això és el que es fa. I llavors passa per la lluita nostra, passa per defensar l'Hospital 2023 i l'ICS i contra els plans funcionals. Però què passa? Què passa? Ara no tenim un competidor que defensar el 2023. Hi ha un il·lustre personatge que diu Josep Sant de Testeros, m'apareix, que resulta que quan li van treure l'invingut el seu segon de bord, que va ser col·laborador d'ell, aquella gent van somiar, hòstia, ara defensaré el 2023. I com defensaré el 2023? Defensaré el 2023, regalar el llibre Santa Tecla, que regala el llibre el 2023. Així la forma que deu, doncs hi fem el Ballesteros este, de defensar el 2023, que ens apunyaré la vida, l'havia sentit defensar el 2023. Parla d'un hospital públic, no diu si és públic o privat. Només si recordo que va fer una moció, que afortunadament els de la CUP no la van votar, que va ser una moció ambigua que va fotre allà, que tots se van fotre a la LAE, la van crucificar, perquè va ser la que va parlar, que dient que si no sé què, que si la bola fuma, que si... Perquè en cap moment dient que volia tomar la pública, en cap moment criticaven en Santa Tecla i a la privada. I este senyor és el que ara, que hi ha unes inversions per a fer una ampliació de trara, no m'hi deia, a un hospital públic. I està ressuscitant el fantasma de Llorito, d'un hospital a Llorito, que ell seria terreno a Llorito. I el Llorito era un hospital que no sé si seria públic i privat, i si seria dins de Santa Tecla, dins del 23, o què seria. Perquè l'alcalde està conxalat com de Santa Tecla, per tant l'alcalde de Llorito no és de Santa Tecla. I l'alcalde no ho diu clar. I l'alcalde té que dir, vull una sanitat pública, vull una sanitat mixta, i això és el que s'ha de definir el senyor alcalde, i deixar-se de portar sopars de l'únic. Ah, bueno, i l'únic que vol dir és que això tot el que lluitem i guanyem al carrer que perden els despatxos i les institucions, això és el que vull dir, i que això només hi ha dues paraules o tres, perdó, autoorganització i congestió, que més o menys és el mateix, i mobilització, i ho sento si algú li agrada, però els plans funcionals, ah sí, però després una altra cosa, no en teníem prou en que en derivar diners de la pública, de la privada, de la pública a la privada. Ara volen que els hospitals públics vegin privada. I la paritat de la cosa. I això
ho va dir la solució del Lirio Ruiz, el que hi havia antes, i ara el senyor Comín pareix que vol fer el mateix. Què vol dir això? Que Junts pel Sí i Convergència d'Esquerra són les dues cares de la mateixa moneda. És el mateix. Llavors, per a lluitar això, s'ha de mobilitzar. I els partits revolucionaris han de portar-ho al Parlament. Però això no es guanya ni investir a Junts pel Sí, ni aprovar pressupostos, ni res. Això es guanya mobilitzar. Junts pel Sí és l'enemic de classe. Molt bé. I s'ha de brincar Junts pel Sí, i s'ha de fer una política pròpia de classe, i portar-la i mobilitzar. Molt bé.